La presidenta Armengol no pot continuar amagada en el consolat. Aquesta situació no s'arregla amb un fil de Twitter. No s'arregla amb un fil de Twitter. S'arregla donant sa cara, donant les explicacions que la ciutadania de les Illes Balears i del conjunt d'Espanya mereixen. Repeteix, la presidenta Armengol no pot continuar amagada en el consolat sense donar explicacions. Si per un tema d'aquestes dimensions els grups parlamentaris que conformen el govern no entenen que la presidenta Armengol ha de comparèixer en aquesta cambra, que és la representació de la sobirania popular d'aquestes illes, la pregunta és molt senzilla. Què creuen que ha de succeir perquè la presidenta Armengol comparegui a la cambra autonòmica? Què ha de passar? Si això no té suficient rellevància, què ha de passar perquè la presidenta Armengol comparegui en aquesta cambra? Des del Partit Popular considerem que no hauria d'haver fet falta ni tan sols que fóssim nosaltres, el grup parlamentari popular, que demanàssim la compareixença, sinó que hauria d'haver set la presidenta Armengol, la que a iniciativa pròpia hauria d'haver demanat la compareixença en aquesta cambra per donar totes les explicacions que resultin pertinents. Perquè la transparència no provoca alarmisme. El que provoca alarmisme és l'ausència de transparència. La transparència ha de provocar, i provocaria, tranquil·litat i confiança, que és el que necessitem a dia d'avui. El megabrot ha derivat amb una mega xapussa i amb un mega ridícul. Aquesta era la famosa estratègia balear de la que bravatjava la senyora Armengol?